Hola, gentada. M'han dit que vagi enviant cançonetes. Aquest dematí n'he acabat una altra d'aquestes mini cançons que faig. Són molt bàsiques. Ara passa un corb per allà. És estrofa i estribillo, bàsicament. I bueno, doncs espero que us agradi. Està acabada aquest dematí i bueno, doncs parla de tot això que està passant. Vinguen, molts petons i espero que us agradi. Adéu. Fregits amb un gust amarg pudent, bullits amb un llit d'enveja, secs. Sou secs. Consells que fereixen l'ànima, bramar sense dir paraula, secs. Sou secs. Decrets quan ja feu tard, collons, jugar exaurint partides, morts. Hi haurà més morts. Capaç de mentir a la cara, més baixes entren dins del marge, llest. Tu estàs llest. Respira fort com puts reals. Ai, quin desmai. Clavells pansits, no hi ha ningú. És irreal. Canals oberts, sexe online. Inusitat. On collons vas? On collons vas?